A veure, senyora alcaldessa, ha començat vostè avui la seva intervenció, crec que ha parat de reflexionar, d'aprendre i d'avançar, crec, i pres nota de seguida. Està bé que reflexionem, està bé que aprenem i està bé que avancem. Quan parlava jo de Nuremberg, era una clara escenificació del dret a defensa que va tenir aquesta gent i l'oportunitat que vostès no em van donar. Simplement és això, vostès ho porten com vulguin, però de fet Nuremberg és un tema històric que hem d'aprendre també. I els temes dels tècnics municipals que vostè m'ha interpel·lat, dels tècnics municipals, em refermo a el que he dit i vostès ho saben, que jo no falto a la veritat i que és veritat el que he dit. Ja està. Preparant, és això el que volia fer referència a el que vostè m'acaba de comentar, però jo que tenia ja escrit algunes cosetes, jo, senyora alcaldessa, m'esperava més de vostè avui. M'esperava més, i ho saben. No sé si se m'interpreta, com diu aquell de RAC1 pel dematí. Escoltant la resta de companys d'aquest consistori, penso que avui, no sé, ha quedat palès, que ens necessitem mútuament, al marge dels colors, necessitem sintonies i potser no hem estat capaços de gestionar ni les emocions. I m'ha sorprès alguns posicionaments d'altres companys del partit, dels partits aquí representats, que evidentment són molt respectables, m'han sorprès molt. Ara se'ls obre un nou panorama, senyora alcaldessa. El tret que es van fer al peu, com va dir un article de l'Eco, amb la meva destitució, que han estat incapaços, ni tan se val, no han tingut la humilitat de reconèixer, ni que fos amb la boca petita, ens hem equivocat. Ens hem equivocat. O algú. Com sabeu, i sempre ho he dit moltes vegades, jo sóc un servidor que s'equivoca cada dia. I el dia que no em deixi d'equivocar, que no m'equivoqui, segurament deixarà de ser una persona humana.